primer de maig de celebració. Hem aconseguit que avui estem en millors condicions de treball, en millors pensions que l'any passat, que l'altre. Hem pogut començar a revertir les retallades que van començar el 2010. Hem pogut derogar parcialment la reforma laboral. Nosaltres, davant d'aquella gent que ens plantejaven en el debat de la reforma laboral el tot o el res, hem escollit el camí gradual cap al tot. I avui hi ha millors condicions de treball gràcies al paper especialment dels sindicats, en la negociació centre de treball a centre de treball, però també negociant lleis. Si avui també podem dir que s'ha derogat la llei de pensions del Partit Popular, també és gràcies al sindicalisme. Si avui tenim una llei de riders que per fi comença a posar fi a la precarietat i l'explotació laboral d'aquest sector, és gràcies al sindicalisme. Si avui tenim un salari mínim de 1.000 euros, quan van començar la reivindicació per un salari mínim allà el 2006, és gràcies al sindicalisme. Si avui no hi ha tanta destrucció d'ocupació com hi va haver l'anterior crisi econòmica amb els ERO que van acomiadar milers i milers de gent, si avui s'ha volgut mantenir molts llocs de treball amb els ERO, és gràcies al sindicalisme. I per tant el sindicalisme té un paper troncal en la millora de les condicions de treball de la gent. I aquest primer de maig ja està tenint els primers efectes la reforma laboral. Mireu, la contractació indefinida total, des del mes de gener fins al març, la general ha pujat un 80%. Però si aquesta dada és bona, encara n'hi ha una de més bona. La contractació indefinida en les persones joves menors de 30 anys ha pujat un 100%. Si els joves avui tenen més contractes indefinits que el conjunt de la població, per tant, aquella gent que estava en pitjors condicions de treball, és gràcies al sindicalisme. Però al mateix temps, un primer de maig de reivindicació, perquè ens hem de fer una doble pregunta. Han pujat els preus? Sí. Han pujat els salaris? No. Les empreses estan aplicant una barra lliure a la pujada de preus. És evident que cal controlar els preus i cal pujar els salaris. Calen clàusules de revisió salarial, perquè on està pujant més el cost és a les famílies, especialment aquelles amb menys ingressos, especialment aquelles que els costa arribar a final de mes, que tant els carburants, els consums elèctrics com els supermercats, els preus són més cars. Per tant, si pugen els preus, han de pujar els salaris. I per tant, es fa necessària la mobilització per la recuperació del poder adquisitiu. Conveni a conveni i empresa a empresa. I si seguim amb el bloqueig patronal, la mobilització continuarà i cada cop hi haurà més conflictivitat. I si fan de bloqueig, potser el que li haurem de plantejar al govern és que cal indexar per llei la revisió salarial. Estem davant d'un primer debat també ple de desigualtats. No només la salarial, no només les que hem anat situant, sinó desigualtats i desigualtats que es cronifiquen. I el govern de la Generalitat el que cal és una resposta amb més estat del benestar. La resposta a la sanitat no pot ser que la sanitat pública estigui a la UCI. Cal la recuperació de les retallades que es van fer. I a l'educació, la resposta després d'haver aguantat la pandèmia aula a aula no pot ser les imposicions del cap brai. Cal diàleg i negociació i també cal la recuperació de les retallades al sector de la sanitat. I cal una renda garantida perquè la gent pugui arribar a final de mes. I es fa necessari perquè la millor manera de combatre aquesta crisi econòmica s'ha demostrat que és no rebaixant impostos, sinó més impostos per repartir-los entre tothom. Un primer de maig de millora de drets. I no dubteu que seguirem per aconseguir-la més. Però un primer de maig que diu no a la guerra, sí a la pau i sí a la vida.